Yeah, be cool, be cool. Just move with the groove. No funk in here to be way too smooth. Yeah, let's just do what we came to do. Just vibe with it. Vibe with it. Vibe with it. Vibe with it. Be cool, yeah. Just move with the groove. Let's no go. Funk in here to be way too smooth. Let's just do what we came to do. Just vibe with it. Vibe with it. Yeah, be cool, be cool. Just move with the groove. No funk in here to be way too smooth. Yeah, let's just do what we came to do. Just vibe with it. Vibe with it. Vibe with it. Vibe be with cool, it. Be cool. Yeah. Just move with the groove. Let's no go. Funk in here to be way too smooth. Let's just do what we came to do. Just vibe with it. Vibe unleash the verbal blessing, cold and thick with herbal lessons. So kick back, chill, relax, and learn a lesson. No 9mm, no heaters, I spit the lesson. You'll find this rhyme stay pure without question. This timeless vibe with time without weapons. And grooves with the music in the smooth session. This timeless vibe with time without weapons. And the beat to me like sap to a tree. It's in me. The rap happens to set me free instantly when the mic touch this MC. Without the mic, this MC feel empty. I'm telling y'all, it's the lyrical recipe, lyrical ecstasy. Hearing no less from me, I accept and expect no less than the best. And inject intellect without disrespect. Come on, hey, be cool, just move with the groove. No funk in here, the beat way too smooth. Let's just do what we came to do. Just vibe, yeah. Let's just do what we came to do. Just vibe with it. Vibe with it. Vibe with it. It's like an epidemic. Pop star gimmick. Hit it, get it, then realize that you in it. And you're finished. Don't dream diminished. See, I play the season. Y'all have a scrimmage. I spit with reason. Y'all hip to image. But I believe the dream has no limits. I believe that's the whole reason we live it. But they don't get it. They like it's not right, is it? Is no it? Visit. Hip-hop here to stay. No shizzit. We gonna get it. New improved music. Move and groove with it. Choose who you get with. I smack rap like it's too hard. My flow hard like Dick. Get the skimpy clothes. On individuals when anything goes. The player pick them like eeny, meeny, miny, moe. Got soul. Got so much funk up in the rap. I should pack a fat bowl. Y'all should kick back, relax, and just roll. Roll with me, vibe with me. Roll with me, vibe with me. Roll with me, come on and vibe with me. Hip-hop ain't dead, just keep it alive with me. Cool, be cool, just move with the groove. No funk in here, the beat way too smooth. Let's just do what we came to do. Just vibe. Let's just do what we came to do. Just vibe with it.
sobretot, a venir a reivindicar aquest espai. Aquest espai és vostre, és de tothom, és propietat de l'Ajuntament i porta gairebé 10 anys que està tancat. L'estan utilitzant com a magatzem i és un espai que està perfectament preparat per fer activitats culturals. I els artistes necessitem espais. Per tant, tothom ha fet força, val? I endavant. I ara llegirem el manifest. I la Jessica llegirà el manifest. Bueno, per mi és un honor llegir el manifest d'Art de Trobada per la reobertura de la nau. Moltes gràcies a tots els artistes, la gent de l'organització i sobretot els que esteu aquí fent recolzament per reivindicar aquest espai. Al llarg del temps, Sabadell ha sigut una ciutat inquieta, amb una notable capacitat per aportar propostes culturals i artístiques interessants. Com a fruit de l'esforç de moltes persones que han cregut en les seves possibilitats, la ciutat ha sabut generar projectes que han resultat pioners. Una bona mostra la teniu aquí mateix. Avui ens trobem davant la nau. Un espai de creació artística municipal, que durant molt de temps va contribuir a dinamitzar les arts i la cultura. Malauradament, aquest equipament porta gairebé 10 anys tancat, complint una funció que no li pertoca, ja que actualment s'utilitza com a magatzem de l'Ajuntament. D'aquesta manera, a la precarietat i les greus dificultats a les quals s'enfronta el món artístic local, s'hi suma la manca d'interès en resoldre situacions com la d'aquest edifici, el qual resta totalment desaprofitat. Així doncs, ens trobem que a Sabadell no ens manca ni el talent ni la capacitat per generar propostes culturals i artístiques interessants, però necessitem més espais per poder recolzar-les. Donat que no totes elles es poden desenvolupar en els equipaments municipals dels quals disposem actualment. Tot sense oblidar que hem de crear les condicions necessàries per establir uns circuits artístics sòlids, que permetin a les artistes poder treballar en condicions òptimes, de manera que la seva feina repercuteixi positivament a la nostra ciutat. Per tant, des del col·lectiu Art de Trobada, volem reclamar la reobertura del Centre de Creació Artística Municipal, La Nau, sumant-nos a les propostes que puguin sorgir. Us exposem, doncs, algunes de les raons per les quals considerem necessària aquesta reobertura. En primer lloc, és un benefici pel barri i la ciutat de Sabadell, ja que d'aquesta manera es recuperaria un espai d'art i cultura destinat a la ciutadania i s'evitaria la seva degradació, tot generant un entorn molt més agradable i humà. En segon lloc, la nau és un equipament que ja està preparat per acollir activitats i projectes artístics. No entenem com un espai com aquest, tan interessant per les seves característiques i possibilitats, es pot deixar tant de temps sense donar-li l'ús que es mereix. A més, considerem que tot el conjunt de l'edifici, així com el seu pati posterior, és important i perfectament útil per la pràctica artística. En tercer lloc, la nau pot cobrir funcions importants vinculades a l'educació i la professionalització del sector cultural i artístic, integrant tasques formatives, productives i expositives. I aquestes mateixes tasques poden anar lligades al foment del cooperativisme i l'economia social i solidària, les quals creiem que donen resposta a la precarietat existent en el nostre sector. I finalment, s'obriria la possibilitat de buscar i proposar nous models de gestió de l'espai, més autònoms, que permetin desenvolupar-hi una filosofia pròpia i treballar amb un alt grau d'independència. Autonomia que és essencial per poder generar projectes culturals i artístics interessants i atractius a la ciutat. Som conscients de que aquest equipament és per tothom i que la nostra proposta és tan vàlida com d'altres ja existents. Us convidem, doncs, a obrir el debat sobre el futur de la nau, un debat que serveixi com a via per buscar punts en comú, perquè només sumant molts esforços podrem fer possible la reobertura d'aquest espai. Per tant, necessitem tot el vostre suport i recordeu que el que passi al carrer ha de ressonar la nau i la nau ha de fer vibrar la ciutat. Moltes gràcies a tothom.